Tio. Tinggal ya lol Tio. Halo Tio. S'han tirat l'Òscar sí. I el Roc i la noia molt simpàtica ens ha donat aquesta fitxa a mi i en Roc per, de record, ens ha donat aquesta fitxa, o sigui que si esteu per la zona, ja sabeu, veniu aquí a l'Espai Gironès i baixeu pel tobogan solidari de Càritas. Mireu, Caricus, us volem ensenyar aquí l'habitació d'en Roc, on tenia una làmina que li va cagar el tió penjada. Mireu quina làmina més xula. Està feta a mà, personalitzada, 100%. Mireu que bonica amb els bastons, les boles... És que és superbonica, és molt, molt bonica. Gràcies als nostres amics que se'n van encarregar de donar-li menjar al tió i d'aconseguir aquesta làmina supermaca. I també us volia ensenyar el sostre de l'habitació d'en Roc, perquè mireu el que acabem de posar ara. Avui les hem comprat al Zara Home i ara els acabem de posar i m'encanta.